Molt bona nit, benvinguts a Panorama Municipal de Cervelló. Avui em sembla que és 7, no? Si no m'equivoco, 7 d'agost. Com no em tinc en recordar si després d'aquest estiu tan mal... En fi, doncs tornem una altra vegada aquí, en el plató, intentarem doncs passar una bona estona, perquè avui amb el senyor alcalde, al qual li dono la benvinguda, senyor alcalde, molt bona nit. Bona nit. Bona nit. Bé l'estiu? Molt bé. Molt bé l'estiu, no? Molt bé, tranquil. Després d'algun patiment que vam tenir a finals de juliol amb algun petit incendi aquí a Cervelló, sempre amb el cor encongit, però l'hem passat bé, tranquil i amb seguretat. Molt bé. Avui vostè ens porta un convidat? No, avui portem un regal. Avui portem un regal, perquè escoltar-lo, ja veureu, el públic, altres, bueno, és tot un regal. Com ja hauran vist els nostres espectadors, tenim aquí amb el senyor Francesc Xavier Jeremies. Podria dir dermatòleg, metge dermatòleg, especialista, però em quedaria tan curta, no? Jubilat, ja. Jubilat, bé, jubilat. A veure, jubilat avui en dia, això ja és un bon què, no? Però, senyor alcalde, faci'ns la presentació, perquè a mi em fa molta gràcia perquè vostè sempre m'ha dit que venia el Jeremies a la televisió. Mira, no és la primera vegada que el presento, perquè avui tenim l'excusa de les jornades internacionals d'entomologia que muntem a Cervelló, que ara tindrem l'oportunitat que ens ho expliqui, i alguna vegada que he tingut l'honor de poder presentar-lo, jo sempre dic el mateix. Per mi, ell és l'esperit de l'humanisme de l'època de Leonardo da Vinci, que una persona estudiava i treballava i feia de tot, i a més ho feia bé. És un home del Renaixement. Sí, per mi és un home del Renaixement. I a més, molt entusiasta, molt il·lusionat amb tot el que fa, i si al món hi hagués més gent com ell, segurament el món seria millor. Seria millor i seria més feliç. I a més, els coneixements, no que té, sinó que vol menjar-se, és un apassionat d'aprendre a tots els nivells, no? Dona igual si és música, dona igual si és ciència, això és fantàstic. A veure, podríem estar molta estona parlant d'ell, però jo penso que el més important és que l'escoltem i que ens digui tot el que fa, tot el que col·lecciona, com ho fa, per què ho fa, perquè ens ho passarem molt bé. Senyor Jeremies, vostè és fill de Cervelló? No, jo vaig néixer a Barcelona. A Barcelona, a Can Fanga, vaja. En una clínica que estava davant de l'Hotel Ritz. Mira, al mateix lloc on va néixer la meva dona, que també va néixer a la mateixa clínica. La meva dona sí que és filla de Cervelló. Ella ha sigut la pupilla de Cervelló. És a dir, que vostè va venir aquí per amor, no?, que se'n diu. Bueno, nosaltres venejàvem a Cervelló tota la vida. La meva besàvia, que es deia Concepció Casanelles, tenia un negoci de pica pedrers, de fer pedres, les moles de Cervelló, en deien a Cal les Moles, la Cia de les Moles era la meva besàvia. I era una dona industrial. El primer contracte de corrent de Fecsa i d'aigua de Cervelló, el número 1, és nostre. Perquè quan va venir l'electrificació de Molins de Rei, per la carretera, clar, el primer teníem preferència les indústries. I com que era indústria, la iaia ja ho va demanar, no? I tenim el contracte. De quin any estem parlant? Del 1890, 1900. Sí, sí. Molt bé, bueno, a veure, no haurà nascut a Cervelló, però forma part ja de l'ADN Cervelló, no? Sí, i bueno, Cervelló sempre m'agrada molt, ja clar, m'agrada molt la natura, sempre Cervelló, bueno, jo recordo la infància meva amb la bicicleta i tot el dia estava a la muntanya, i caçant insectes, que des de 7, 8, 10 anys ja començava a agafar bitxos, i encara els continuo col·leccionant i estudiant, i això em va obrir moltes portes. Bé, una mica l'excusa també ha estat el fet d'aquestes jornades sobre invertebrats. Sí, sí, això xoca una mica, però us ho explico. Vols que t'expliqui com he explicat abans quan ens hem presentat? Sí, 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 perquè jo crec que... Comencem pel començament, perquè... Potser molta gent de Cervelló sap la història, eh? Sí, però hi ha gent que ens escolta que no en sap. Exacte. Mireu, jo fa molts anys que em dedico a l'entomologia, l'entomologia de la ciència que estudia els insectes, i dintre de l'entomologia, una part era l'entomologia mèdica, tots els insectes, tots els artròpodes que transmeten malalties a l'home, arbovirosis i moltes virus d'aquests i molta patologia important. Jo vaig estar durant molts anys de col·laborador docent a la càtedra de dermatologia de la Universitat Autònoma, de l'Hospital del Mar, amb el professor Jiménez Camarasa, i allà vam estar una colla d'anys formant gent, muntant el servei de dermatologia i tirant endavant.
Això després va anar creixent, vaig desvincular-me després del servei i vaig estar molt, un temps amb el PAMEM, que era una cosa de l'Ajuntament de Barcelona, pel sí. patron, com una espècie de mútua o pels funcionaris. Sí, sí. I, bueno, i a part d'això feia la dermatologia de diferents centres mèdics. No? Però sempre he estat vinculat amb el treball dels temes d'investigació amb els insectes. El professor sempre deia, Jeremies, tu segueix per aquí perquè ja sou pocs i és que en saps més i això t'obrirà moltes portes. I bueno, ja feia publicacions i anava fent treballs i tot, clar. I aquests treballs de mosques, de cucs, de coses d'aquestes que ningú estudiava, doncs, bueno, al final això, clar, busques la literatura mèdica, doncs hi ha 30.000 treballs meus, que això m'ha obert moltes portes, en coneix tothom, em coneix. Una mica aquesta afició pels insectes i pels invertebrats, una mica és perquè es viu també en un entorn sí, en què això ho facilita. És una passió que ve de petit, no? Clar, Cervelló ara ha canviat molt, però Cervelló era com la petita Suïssa catalana, era fantàstic allò, que tenia un doll d'aigua que venia de la Font d'Armena, era una urgència natural, i hi ha insectes que ara ja no els veurem mai més. No. No, hi ha moltes libèl·lules que estan a la col·lecció com testimonis muts d'una fauna que mai més la tornarem a veure, mai més, perquè s'han extingit o estan en període crític. Però s'extingeixen per què? S'extingeixen perquè s'asseca el medi, perquè les condicions microclimàtiques fan que tot el que de la vegetació es perdi, tot el sistema de contaminants, doncs això és la pressió de la humana, de les, ja no sé quantes urbanitzacions tenim a Cervelló. 15 urbanitzacions. Saps el que són 15 urbanitzacions? Amb els problemes que porta això, abans parlàvem dels col·lectors. Clar, tot això són contaminants. Una contaminació que hi és i una presència sobre el medi ambient, les llums, la contaminació lumínica, això és una lluita que bueno, dispersa molts animals i molta fauna que depèn de tot això, sobretot la microfauna, la petita, els invertebrats, que són la base de l'alimentació dels ocells. Clar, si aquests no hi són, els ocells tampoc poden menjar i tot és una cadena. I clar, ja ens trobes, mira, he sentit una puput, que raro, és excepcional, quan abans n'eren moltíssimes. Sí, clar. Bueno, almenys per aquesta zona també d'aquí del Baix Llobregat, ocells que mai havien estat, com les cotorres i tot això, que han sigut una invasió, no? Sí, bueno, però això és una espècie... Molts coloms i gavines i garces que dius... Estan... Aquí no hi eren abans. Que no són autòctones, són migratòries o invasores que han desplaçat tot això. Hi ha una publicació a Cervelló que es diu Sauló, de l'associació de... Segle IX, sí. Bueno, i vaig fer, aquest mes passat, he fet una publicació que es diu Goodbye Papallón. Ostres. Goodbye Papallón és perquè és clar, és que explico que ja no... I parlo de tres papallones que jo les havia agafat abans a Cervelló, que realment són fòssils vivents, ja no els veurem mai més. És veritat, jo fa molt de temps que no veig papallones. I cada menys és una pena. I llavors, clar, a vegades et planteges èticament... Escolti, una col·lecció d'insectes, per què serveix això? Perquè ja ho poden criticar. Ah, vostè que caça els insectes, que fas mal a la natura. No, escolti, però això és un testimoni mut del que mai més tornaràs a veure mai més. És que està allà. I això, preservar això, jo crec que és important. I com neix el fet de que a Cervelló es faci una jornada sobre invertebrats i medi ambient? Sí, això va ser que... A més a més, suposo que això està obert al món, no? Sí, aquestes jornades fa 20 anys que les fem. Llavors, abans hi havia unes sessions que es feien a l'Institut d'Estudis Catalans i de l'Institut Català d'Història Natural, que ja en som membre, i aquestes sessions feia la sessió conjunta d'entomologia, que la feia l'Institut Català d'Història Natural i el Museu de Zoologia de Barcelona i la Societat Catalana de l'Epidopterologia, que és l'estudi de papallones. I feien una sessió conjunta a l'Institut d'Estudis Catalans. I llavors feien diversos ponents que feien les seves coses d'investigació i tal. Això, pel que fos, es va perdre aquestes allò, per pressupostos, per el que fos, i clar, es van quedar mudes. Amb aquestes que a Cervelló, jo vaig fer un treball que va sortir publicat en una revista de difusió, i l'alcalde de llavors ens diu, escolta, aquest escarbat que has trobat, podríem posar-li un nom a aquest carrer, perquè hi havia un carrer que no tenia nom, el número 5, que ha estat d'una zona nova, que havia darrere del cementiri. I dic, home, aquest carrer, i on està el carrer? Diu, està darrere del cementiri, allà. Diu, allà hi havia uns emmetllets, no? I ara hi són, ara està tot, han fet la deixalleria, no sé què. Bueno, vale. Doncs jo ja, aquell de petit, hi havia agafat una papallona, aquella zona que viu en l'emmetller, que és la Saturnia Piri, que és una papallona grossa, que està protegida per la fauna, els lleis de conveni de fauna i flora europeu, i aquesta papallona és la més gran d'Europa, és una papallona enorme, uns 10 centímetres d'envergadura, nocturna, i el gran pou de nit es coneix vulgarament.
I jo vaig dir, home, podíem posar aquest nom, Saturnia Piri, que queda, potser queda Saturnina més bé. Saturnia Piri. Saturnia, que ve de Saturn, i Piri del Parer, però que menja en Matller. Però quan l'Inné, quan la va descriure, la va posar Piri de Parer. Però Saturnia ve de Saturn, de nocturnitat, perquè és nocturna. Saturn era aquell déu que es menjava els seus propis fills. És el com entrapava com si fos un bocà. Planeta dels anells, no? Bueno, perquè té uns ocells a les ales i, bueno, li va posar aquest nom. I el nom té certa, com una mica de carisma enigmàtic, i veus que és maco. I està en una urbanització? No, està al mig del poble. Llavors està a prop del... Al costat de Seracua, la residència de la gent gran que tenim allà, a l'entrada del poble. Molt a prop del cementiri, és un carrer que està al costat del poble. T'explico això. Aquestes que, bueno, li dic a l'alcalde, home, podíem fer això. Vale, ho portaven en ple, el nom aquest, i li vaig dir, home, podíem fer un... Sí, farem un rètol allà amb ceràmica, explicant això, que és un joiell de la natura, aquí que allà, perfecte. I, bueno, i els dies abans, un mes abans, li dic, home, Angelino, que era l'Angelino, llavors l'alcalde, i Angelino, què et sembla si convidem algú? Diu, sí, fes el que vulguis. Diu, doncs carta blanca. Diu, sí, ara és la meva. I vaig començar a enviar una sèrie de cartes a amics meus de gent una mica important, no? Vaig convidar el director del Museu de Zoologia de Barcelona, vaig convidar el fiscal de Medi Natural, en Pedro Gregorio, que és molt amic meu, és company de carrera. Algun judici he tingut amb aquest senyor. Bueno, aquest senyor són molt amics, i és molt company d'anar a buscar insectes. Vaig convidar el catedràtic d'entomologia del Juli Pujader, va venir el doctor Mateu, que és un entomòleg que està a la Ciutat Catalana, que ja és mort, però hi va venir una sèrie de personalitats, no? I els vaig dir, escolta, envieu una carta, si pot ser oficial, perquè d'allò, igual, va venir l'Angelina, escolta, però quins contactes tens? I diu, bueno, almenys, escolta, treu aquests contenidors que tens aquí, endreça una miqueta, fem un pica-pica, fem-ho bé, el mossèn que vingui a beneir-ho i endavant. Sí, sí, i així va ser. I, bueno, i clar, i llavors, com a merda d'aquesta història, l'Angelina em diu, home, jo estaria encantat de col·laborar amb tu, si vols fer alguna cosa, i diu, doncs mira, prenc la paraula. Jo voldria muntar les sessions conjuntes d'entomologia que es feien a l'Institut d'Estudis Catalans a Cervelló. Però clar, fet-te'n venir aquesta gent a Cervelló, un dissabte al dematí, 6 hores, 4 el que dura la sessió, comença a les 9 i acaba a les 2, fem-ho bé. Si tu em cedeixes la sala de plens, em poses l'audiovisual, el micròfon, projecció i tot això, i combinar pels ponents, escolta, jo ho fem això. I ho fet. I això està obert a... I això està obert al públic. Llavors jo convido de 12 a 15 ponents, que venen, que aquest programa fa un any darrere, són gent que fan una ponència d'un quart d'hora amb un PowerPoint que s'entengui, amb un nivell que la gent ho entengui, però la gent del poble està oberta, però és una reunió d'investigadors, amb nivell, però que agradi i que sigui bona i entri pels ulls. Llavors el programa està molt triat. I d'aquestes sessions, bueno, a part que és una festa, perquè ens trobem molts investigadors en camps que normalment no ho parlaríem, a l'hora del dinar hi ha molts intercanvis. Han sortit moltes ponències d'aquí. Entre totes les sessions, potser 50 ponències. Han sortit 8 llibres d'això. 3 o 4 d'ells de referència, d'absoluta referència, sobre insectes. N'hi ha un que es diu Insectes i Catombes, d'en Xavier Sistac. Són dos tomos de 800 pàgines cada un, Està exaurit, perquè és un llibre de consulta, perquè tothom que es dediqui a coses d'investigar, però no de que no, internacional, ja ens reconeix tothom. I ara el problema que tinc és que només puc posar 12 ponents, però és que ja tinc 6 ponents per d'aquí 2 anys ja, hi ha llista d'espera. Que això és excepcional que passi. Això també vol dir que se'ls acull bé, no? Se'ls acull molt bé, però clar, també s'hi troben molt còmodes, perquè els grans entre ells parlen i clar, podien fer això ja, clar. I hi ve gent de l'Hospital Clínic, de l'Hospital del Mar, de l'Institut de Estudis Catalans, del Museu de Zoologia, de la Facultat de Biològiques, i clar, un que es dedica a mosquits, l'altre que es dedica a no sé quant. Escolta, la primera cita que es va fer, la precomunicació del mosquit tigre, que va fer el Roger Itjà, està dient que publicar, em sembla que el Lancet, això estava en premsa, i diu, home, no ho diguis que és el mosquit tigre, perquè clar, per no xafar, perquè es va comunicar aquí. Això ho va dir ell. Ja veus, se fa ser els primers 20 anys, això. Però clar, a partir d'aquí això em va engrescar molt. És un dels bebets, no?, d'aquests invertebrats que almenys aquí en el Baix Llobregat. Bueno, doncs aquest és un... I
jo em pregunto, clar, després de 20 anys, no? Sí, sí, fa 20 anys. A part de fer llibres, no? Que han sortit uns llibres, que ha sortit molts un llibres, material molt llibres, important, sí. Sí. El reconeixement en l'àmbit científic d'aquestes jornades, com ha estat? Bé, bé, està molt bé. Tothom, bueno, hi ha una publicació d'en Juli Pujadé que diu que, bueno, que em sembla que són d'aquestes sessions, potser dels de màxim nivell que es fan a nivell de Catalunya. Clar. I es fa a Cervelló. A veure, perquè Cervelló, jo que el vaig descobrint des de que comencem Panorama Municipal, doncs a veure, s'estan fent coses també de molt àmbit. Bueno, aquesta no, jo la coneixia, no n'havíem parlat tant, no? Tenim el Cinema Internacional Natura, etc, que Cervelló, a mi sempre m'ha sorprès molt la personalitat de la gent que viu a Cervelló per aquesta capacitat que tenen d'enamorar-se del que tenen del seu entorn i de treballar per preservar-lo. I això no ha de ser també, sí, no? Que és una fita, parlar dels invertebrats i de la seva hecatombe o de la seva desaparició o de la seva invasió no deixa de ser que, vaja, té una transcendència important a la vida de les persones. Molt. Perquè, clar, la pregunta que a mi ara em ve, no? És, davant d'aquesta crisi climàtica de la que es parla, no? Què està passant amb els invertebrats? Que estan desapareixent. O què passarà? Estan desapareixent molts i estan venint d'altres que s'afinguen, que omplen el nicho ecològic que aquests han deixat. I això fa un desplaçament de tota la biofauna. Clar, aquest problema que tot això té unes conseqüències molt greus. El tema de la vespa asiàtica aquesta s'està carregant totes les... Clar, tot el tema dels polinizadors també és un problema important. Si no hi ha polinització, moltes plantes fanerògames no poden fer tot el seu cicle biològic. I si no hi ha flors i si no hi ha plantes, o aquestes plantes no faran la floració com la tenen que fer, totes les orugues que s'alimenten d'aquestes plantes, que són de papallones i altres invertebrats, això tampoc es perden. I tots els animals que s'alimenten d'aquests insectívors que s'alimenten d'això, doncs, clar, la cadena tròfica va perdent tota la seva funcionalitat i les conseqüències no les veurem ara, les veurem d'aquí uns anys. Clar, perquè jo crec que la gent de peu, pensem, home, a Europa va haver-hi allò de la filoxera en l'any no sé què, que es va carregar les vinyes i tal, però ara, clar, amb els científics i els avanços que hi ha... No, la filoxera, a mi, escolti, la filoxera és perquè no es coneixien no hi havia insecticides llavors, però ara tenim insecticides i ara tenim un problema molt seriós amb els polls. Fa molts anys que tenim un problema amb els polls. Estan resistents. Bueno, no? Tenen la seva lluita. Jo vaig estar treballant un temps, professionalment, això, amb un laboratori de farmacèutic que feien productes de repel·lents d'insectes i coses pedicolicides. I, bueno, hi entenc una mica aquest tema. I és un problema important, perquè hi ha una resistència, no és que sigui resistent, és que hi ha una adaptació dels paràsits s'adapten. L'adaptació que tenen, però, bueno, clar, se van guanyant terreny a nosaltres. Clar, perquè... De tot, els polls són bona gent, eh? Sí. Perquè el poll del cap pica, però no transmet res. Que et passa res, no és el mateix el poll del cos. Però es reprodueixen molt ràpid, no? Sí, el poll del cos és el que és vector de la difusió temàtica, això és una altra història. Pensi que la Segona Primera Guerra Mundial, la primera causa de mort de baixes en els exèrcits era pel tifus exantemàtic de les trinxeres, la fibra de les trinxeres. Es va carregar més això que les bales, eh? Cuidado. Ostres. I quan la mitja, la humanitat va estar a punt de desaparèixer per les puces, per la peste bubònica, que el vector és la puça de la rata. Hi ha alguna cosa a fer per aturar aquest desastre? Bueno, el desastre aquest és perquè la gent va començar a viure a l'edat mitja, a les ciutats que no hi havia clavegram, no hi havia la infraestructura, van començar a assassinar molta gent, les rates, que són els rosegadors aquests, viuen en convivència amb els porcs. Pensa que a Barcelona mateix, quanta gent hi ha a Barcelona? Hi ha 2,5 milions de persones? Sí, o a prop de 3. Calculi quantes rates deuen haver-hi per persona, perquè és una multiplicació, això. No les veiem, però hi són. Però hi són. Hi són. Però benvingudes siguin les rates, també, perquè són rosegadors, són destructors de tota la biomassa que generem nosaltres, que si no hi hauria un bussac impressionant. Transformen també tot això. Clar, és que hi ha uns equilibris molt lligats amb el tema aquest. No sé si escoltar el senyor Jeremies, el doctor Jeremies,
s'han de fer coses des de les administracions, no? Perquè, sí, clar, però s'han de fer un criteri. Quan a vegades es parlava de quan arribava la calor, que si els insectes, que si tal, sempre, tots els alcaldes sempre me'n parlen del que el Consell Comarcal, no? Hi ha un servei d'assessorament pel tema dels mosquits i no sé què, però potser ens quedem curts. Miri, no? Ara mateix tenim un problema amb els porcs senglars. Sí, que aquests són vertebrats i sí, descerebrats. Sí, els porcs senglars. Els porcs senglars són factors d'ectoparàsits, de paparres i d'altres bitxos. Què passa? Que hi ha porcs senglars que ara hi ha una sèrie de paparres que són nouvingudes, que no les teníem aquí i els anirem tenint. I són factors d'altres patologies. Clar, si no es fa una lluita ben feta contra el porc senglar, perquè aquests animals no porten la pipeta, ningú els esparasita, et pots trobar-te que malalties importants de diagnòstic difícil en pacients, que un senyor que viu que apareix de Gràcia, que mai ha anat a la muntanya, clar, si baixa el porc senglar, que menja les escombraries d'allà i s'entallarà a deixar la brossa i se l'enganxa al pantaló i se la porta cap a casa, ja està, ja el tenim. Aquest és un tema. Un altre tema, el tema del tema dels arbres i de l'herbat, tot això, la vegetació aquesta. Una manera de lluitar contra tot això pels incendis és, per exemple, fomentar ramaderia, que es mengi tot el que són netejar els camps amb això. Si hi ha un incendi, no tornem a posar-hi pins una altra vegada, que és una equivocació molt greu. El pi és un resinós, és una planta resinosa que l'únic que fa és temperatura, escalfor, i allò intoxica el terreny. I quan l'eucaliptus allà en veig el pi, no creix res més. En vez de posar-hi pins, posi roures i alzines, posi caducifolis, que els caducifolis no fan tanta calor, no intoxiquen el terra d'aquella forma i permeten que molts invertebrats s'alimentin d'allò. Però si mentre hi hagi pins, a més hi ha formigues i pins. Molt pocs ocells nidifiquen els pins. Poquíssims. I què n'opina vostè de per exemple, doncs aquestes mesures que els ajuntaments han tingut que prendre perquè hi ha un departament per sobre d'allò que diu tema sequera, restriccions d'aigua, no reguem els arbres. És que si reguem i ens acabem l'aigua, l'aigua és un problema de salut pública. Hi ha prioritats aquí. Clar, la prioritat és No, primer són les persones. Ja, però els arbres també, no? Sí, clar, però primer és la utilitat. Una dona embarassada, una criatura, una casa, no li pots tallar l'aigua. És això. És un problema, això. Quin futur, Podríem fer una distopia allà, quasi. Clar, hem discutit molt, parlar molt de temes, que depèn si em vas punxant. Déu-n'hi-do, eh? No sé quin futur ens espera, la veritat. Pensa una cosa, que tu estaves apuntant, i què podem fer des dels municipis? Al final, clar, que es poden fer coses, però estem apuntant problemes globals, de la Terra, del funcionament de la Terra. No depèn de nosaltres, això. Però ja fan el que poden, Venir amb el cotxe m'estava explicant el tema dels col·lectors, que això no es veu, una cosa que la gent, el col·lector, ja hauria d'estar fet això, ja hauria de fer, però vostè està al municipi fa 30 anys, no se preocupa mai d'un col·lector, i les aigües fecals, on te van reconduïdes? Doncs això va molts diners, això s'ha de fer. Clar, un poblet, molt bé, però si ja en té 30 urbanitzacions, 30, no? 15. 15, amb 15 urbanitzacions, doncs és la logística que necessites, i el pressupost. 100 quilòmetres de carrer. Són 9.000 persones a Cervelló, no contribució, els impostos no per tant. Però clar, la gent vol això, vol que hi hagi festa major, vol que hi hagi passa a calle, vol que hi hagi d'allò, el cine de l'aire a la fresca, tot això, es paga, les sessions, tot això, és el mateix pressupost. I clar, i s'ha de repartir bé, i clar, els problemes són aquests. O ja fan, ja. Bé, vostè ens comentava abans que... No tinc més gran del que sóc. No, home, jo tracto de vostè, després ja ens tractarem de tu. I el programa, amb això... Però, a veure, vostè m'explicava que estava jubilat. Sí. Bé, vostè forma part d'aquest col·lectiu de jubilats que potser treballen més que quan treballaven, no? Sí. Simplement perquè ara li dediquen el temps lliure, doncs, a fer totes aquelles coses que són satisfactòries, no? No, jo els he fet sempre, això. Sí, però vull dir que continua perquè són satisfactòries. Sí, el que passa és que ara disposo de més temps que abans. Sí. Però jo tinc un dels grans avantatges. Un, que he dormit, que dormo poc. Jo en 4 hores en tinc prou. Tota la vida. Clar, això és com tenir dues vides, perquè jo a les 6 de la matí estic despert, ja estic fent coses. I quan treballava també, m'anava a dormir a les 2 de la matinada a les 3, dormia fins a les 7, a les 7 i mitja estava a l'hospital, a la sessió clínica. Clar, és que en 4 hores ja en tenia prou, això em permet fer moltes coses. Uno. Dos,
Tinc la meva senyora, que és un cel a la terra, que em permet fer tot, també. Clar, hi ha dones que limiten molt les coses. I a mi, ella no, mai, sempre m'ha deixat fer. Això també s'ha de dir, eh? I, bueno, perquè aquestes dues coses... Et deixa fer i és còmplice en alguna de les compres. És que, quan fem la sessió científica sempre ve aquí amb el PowerPoint per aguantar tot això, les ponències i tal. I com reacciona la gent? Que bé, la gent que no és experta en tot això... Tothom repeteix i diu, oh, llàstima, m'he inventat abans, no sabia que feia tant temps. Està molt, perquè agrada molt. Tothom li agrada que li expliquin. Quina assistència sol haver-hi? Unes 100 persones, 115, 120, sí, sí. A vegades ho han de posar cadires perquè n'acaben la gent... Tota la sala de premsa s'omple sempre. Plena. Tota la sala de premsa sempre està... Als 9 del matí és de plena, que això és lloable, no? I hi ha gent que, a més del doctor Jeremies, doncs arrel de tota aquesta promoció i que vostès fan a través, que s'hagi adreçat a vostè i li hagi dit a mi també m'agradaria aprendre coses i l'acompanyo a buscar bitxos? Sí, home, amb Pere Gregori, que es parlava abans amb ell, ell fa molts anys, és com si ens portem 4 dies, tenen la mateixa edat. I també dorm tan poc? Sí, sí, és molt treballador d'un gran memòria, molta memòria. Que ningú... Ho fet al seu poble, en aquest cas, cada vegada que ell fa una conferència, fa una xerrada, munta una excursió, sempre ve molta gent. Vull dir que en aquest sentit és molt apreciat a la feina. Ell m'estima, això és maco, també. No, clar, perquè, a més d'això, que també no deixa de ser, que ha format part també de la seva vida laboral i científica, no? com a metge, té altres aficions que m'explicava abans que comencéssim el programa, perquè a més no són aficions qualsevol, no? Vull dir, començant per la música, la música sí, començant per l'afició als trens i moltes més, que m'agradaria que ens fes un petit resum. Mira, comencem pels trens, no? Jo quan era petit vivia al carrer Montseny, a Barcelona. Era un pis d'aquests de 7 habitacions. Encara érem 4 germans, es van casar tots i jo el més petit, jo, clar. Hi ha 10 anys de diferència del meu germà amb mi, que és... I, clar, i la iaia es va morir i, clar, i dormia un mes a cada habitació, perquè estan totes parades. Amb aquestes que vam canviar la corrent, allò que passa que de 125 a 220, hi va venir un lampista i vinc a fer forats per aquí i per allà, i li dic al meu pare, papa, que em deixaries fer uns túnels que passessin d'habitació per posar el tren, perquè jo jugava un tren petit d'aquells d'elèctric, no? I ho fes on vulguis. Fèiem els túnels i vam muntar un circuit que anàvem per totes les habitacions, i llavors tenia un amic meu que vivia al carrer Verdi de Barcelona, company de col·legi, que ens creiem molt sovint encara, i som... Joan, vine, porta la màquina que jugarem. Muntàvem un circuit de tren immens. Quins pares deixen fer forats a la casa perquè passi el tren? Doncs era divertidíssim, això, clar, tota la vida amb els trens des dels 10 anys, amb aquesta que vaig a la carrera, amb això vaig aparcat i tal. I ara, que es va morir la meva mare fa uns 14 anys, vaig heredar la casa a Cervelló, que ja la vaig arreglar tota. Una part la tinc llogada per tenir un rendiment, però aquests són els baixos i tot el jardí, que és com fa 5 metres d'amplada, però 60 metres de llargada, és com una botifarra, clar. Què fas amb un jardí tan llarg? Dic, no sé... Poses un tren. Faig de jardí, més mira, vaig muntar un tren de jardí, d'exterior, d'aquests, que és una via més gran, més ampla, així, i són les màquines que van amb vapor viu de veritat. És molt maco, això, també. Bueno, hi ha una associació, no?, d'amics del ferrocarril. Sí, molt amics, sí. No sé si vostè... Sí. Mira, aquest dilluns hem quedat amb uns amics, perquè a la plaça, aquí a l'estació del Nord, fan la fira de trens antics, de modelisme, i hi vaig sempre i tal. Molt bé. T'haig de dir que totes les màquines de tren, que en tinc 40, totes les màquines, tot el que és l'infraestructura, tot està cobrat per internet, de segona mà, la majoria. Per eBay, tot el mercat alemany, i parlo una mica alemany, m'entenc una mica, i clar, subhasta, que té la seva gràcia, també. També, clar, és allò, no? Investigar. Si no, és una ruïna. Però, clar, fet així, doncs compro 2 o 3 màquines, de les 3 màquines en faig el despiece, monto una de sola, ara amb un amic meu estem fent un projecte, hem fet amb una impressora 3D una carcassa d'aquestes, un xassis, per muntar una locomotora prototip. Bon invent, això de la impressora 3D. Sí, i ens l'hem fet nosaltres i estem així. Això et dona molta història, molta canxa. I els nens de Cervelló se n'han enterat d'això? Sí, venen allà a mirar sempre, i a l'as, ben a baixa, i ens deixen jugar una miqueta, però clar, no pots tocar-ho massa perquè el risc és que vam corrent. Alguns van elèctric i a la corrent porta un emparatge una mica alt. Però funcionen millor que rodalies, no, potser? Sí, sí. Cada dia funcionen. El manteniment és constant, cada dia estic allà,
Cada dia que allà amb la pinassa traient la d'allò, no l'havia ingressat les màquines, és una feinada, no en tens ni idea. Bueno, però hi ha un hangar per tot això? Hi ha un... Tenen pàrquing per guardar-se? Sí, entren per un túnel fins a dintre casa i el que és el menjador vaig fer-lo obrir tot i vaig fer-ho cobrir amb vidre, són com una trinxera, hi ha uns 7 metres amb vidre cobert i allà guardo dels convois i de les locomotores. Però això està més bé que un museu, no? Sí, és molt bonic, ja ho saps. Molt ben resolt. L'ha vist vostè, senyor alcalde? Sí, millor que un museu, ja t'ho dic. Igual que la col·lecció que té d'insectes i escarabats. És molt millor que un museu, però molt millor. I així agradaria a molts museus tenir tot el material que té. La col·lecció és una col·lecció important, sí. La col·lecció centenària, cuidado, eh? La col·lecció... Jo no soc un col·leccionista, encara que ho pugui semblar. La col·lecció es fa amb l'estudi dels invertebrats. Com vas recuperant i caçant insectes, aquells animals, els prepares, els portes bé, els vas guardant, els vas atesorant. Arriba un moment que el volum d'espècies ja agafa certa consideració. Primer fan molta nosa, perquè són molt repetits, duplicats d'any per any, però al cap de 30 o 40 anys a fer això, resulta que aquella seriació, que estan tots datats amb data, i pots fer mesures de creixement, de dimensions, i pots treure molta... Pots fer molta investigació d'això, molta informació, de distribució de fauna, d'espècies que abans hi eren de freqüència, que ara no hi són, altres que sí, altres que no, això és important. He tingut molts amics meus que, per desgràcia, s'han mort, amics meus, i la viuda diu, escolta, mira, té la col·lecció, vull que la tinguis tu, i la conserves, i... Però això s'ha de conservar en unes condicions... Tot el que és la casa meva, tinc un edifici a dalt, tot el que és l'estudi, tots els armaris fets a mida per guardar tot això, temperatura, humitat constant, tots els revisats i sense llum, és com un petit museu, això sí. I aquesta col·lecció, bueno, jo el que vull és que aviam què fem amb la col·lecció. O, no sé, fer una donació a Cervelló, que es quedi a Cervelló, però fer alguna institució perquè es perdi. Seria bonic que es quedés a Cervelló, ja que primer tu tens interès, però a més jo crec que... S'ha de buscar algú per fer-ho ben fet. Això és la biblioteca, que la biblioteca també és important. Això és una mica així. Una biblioteca científica especialitzada en entomologia no és fàcil de fer. Avui en dia. Avui tothom va per internet i mires per Google i tal, però quan busques coses en profunditat no ho trobes. I tindre un llibre, que esclar, els grans entomòlegs, els llibres d'entomologia clàssics, s'han escrit l'any 1700-1800. Aquests llibres no els trobes, no els trobes de llibreria de vell. Són dificilíssims de trobar. Molts d'ells amb làmines colorejades a mà. N'hi havia impremta de color, però el detall no és el mateix que una fotografia. Diu més un bon dibuix que 30.000 fotografies. Mira-ho. Amb informació científica. Clar, això és important també guardar-ho, perquè tota la documentació, tot el que és l'estudi dels insectes es basa en la biblioteca. I jo crec que va aquesta biblioteca especialitzada que s'hauria de conservar, com en microscopis. Sí, sí. Home, a Cervelló tenen una bibliotecària molt engrescadora, eh? Ja tenim el contacte amb la bibliotecària, també, sí. Sí, sí, déu-n'hi-do. I a més les biblioteques, a poc a poc, s'estan reconvertint i cada vegada són més que el que era abans, que era simplement un préstec de llibres o una consulta. Es fan moltes més coses ara, tu ho saps, a més, amb xerrades, amb conferències. I la nostra biblioteca, tenim la sort que en el seu moment es va fer com es va fer i tenim espai, i s'ha muntat també un racó Tarradellas prou important, un altre de l'Antonio Asensio i un altre medieval que estem preparant. Escolta, estic segur que un altre espai molt més gran, evidentment, i molt més preparat, perquè pel que suposa la teva col·lecció segur que es troba. Antonio Asensio era un amic meu de Cervelló, que va morir, que aquest feia espeleologia. Doncs bé, amb ell havíem jugat molt amb Antonio Asensio. I molts insectes de fauna cavernícola, jo en tinc a casa agafats de Cervelló, que això seria bo que no es perdés, també. Clar, perquè hi ha insectes invertebrats que estan amagats de la llum, no? Viuen al medi subterrani superficial. I això són interessantíssims d'estudiar. Són molt petitons, però són escarabats, quasi tots són escarabats, anoftàlmics, no tenen ulls, perquè l'evolució s'han adaptat amb aquelles condicions mínimes de supervivència. Pensa que aquests insectes posen un, dos ous màxim. Clar, són molt poques espècies i s'alimenten dels fongs que es fan de les dejeccions dels ratpenats.
i es mengen això, aquests animals, amb la dinta, el foscor més absoluta, no? I bueno, hi ha espècies d'aquestes que són endèmiques de la zona on són, és a dir, només es trobes allà, en aquell venc, en aquella cova. Són endemismes ibèrics únics al món, està allà. Sí, aquella frase de la vida sobre pas, no? O sobre pas, vull dir, en els llocs més inhòspits, és cert, vull dir, no és una frase sense sentit. No. Déu-n'hi-do. I una de les altres aficions, perquè ens n'hi ha més, però vull dir, que és la música. Sí, la música. Bueno, la música, jo soc molt aficionat a la música, m'agrada molt. M'agrada molt l'òpera. M'agrada molt tota la música clàssica, tota. Però, bueno, també m'agrada molt la música moderna. Moderna dels anys 50-60. Sí, no. Ja m'imagino que el reggaeton no li deu fer molta gràcia. A mi tampoc. No seré tan aficionada. M'agrada molt el Frank Conniff. Sí. M'agrada molt la música instrumental. Un compositor que es deia Bert Kaempfert. Et sona, Bert Kaempfert? Sí. Bert Kaempfert era un compositor extraordinari. Un dels millors músics que hem tingut aquí a Europa. Bueno, Strangers in the Night és del Bert Kaempfert. I molta música, moltes cançons que no les coneixíem mai i són d'ell. I d'això també hi ha col·lecció a casa de vinils? Sí, dels vinils, sí, dels Ray Conniff, sí, perquè els Ray Conniff sempre m'agraden molt i tinc tots els long plays, els tinc tots, els que es van editar aquí i als Estats Units. I també buscant pel món. Per internet, sí, sí. Buscant pel món. Tinc 96 long plays. Déu-n'hi-do. Que vull fer un dia una exposició dels long plays dels Ray Conniff. Ja saps que són molt bonics. Sí. Sí, sí, i el trombó que toco, jo toco el trombó és un instrument que el vaig buscar també igual que el mateix que tocava el Ray Conniff, perquè amb un vinil sortia una fotografia gran i al cap ja no es veu això, però els vinils abans hi havia les fotografies molt boniques i a la contraportada es veia ell amb el seu trombó, un Silverton, King Silverton, que és el tipus de trombó que tenia, i el vaig voler buscar als Estats Units, el vaig aconseguir per internet, i bueno, és un trombó. I amb tota aquesta afició a la música, i a més, sí, doncs, tocant un instrument com és el trombó, que no és precisament majoritari, és molt difícil. El trombó, Ha format part d'alguna formació musical? No, perquè quan a l'Acadèmia de Música anava jo, sempre em deien, no, vine, t'has d'entrar a la banda i tal, però és que tocava un tipus de música de xaranga que a mi no m'agrada, i a mi m'agrada més una mica, no sé, és una mica classista, això, no? Sí. Bueno, el swing, no? Bueno, el swing, sí. Sí, però el jazz que jo toco no és el jazz que toquen ells, és diferent. Déu-n'hi-do. És això. Déu-n'hi-do, I no t'oblidis de preguntar-li, perquè ara vol que apaguem les llums del poble algun dia per fer una activitat d'astronomia, perquè acaba de muntar un observatori astronòmic. Sí, sí. Això és una altra afició que tinc. I aquesta és la... Bueno, fa molts anys que m'agrada l'astronomia. I, bueno, tenia un telescopi, un newtonià, d'aquest de reflexió, fa potser 30 anys que el tenia a casa i mirava coses i tal. I amb aquestes que, bueno, un dels pacients que vaig tenir, que era el professor Arús, va ser un astrònom matemàtic de la Universitat d'aquí a Barcelona, que va ser un dels calculistes que es va ser consultat per la NASA quan l'Apolo 11, i per l'home a la Lluna, per fer el càlcul de tot el tema dels orbitals i tot això. I hi ha un llibre que, bueno, amb ell vam tenir moltes converses, no? Que era músic també, tocava el piano. I em va regalar un recordo, va portar un tio, i això li agradarà. Va portar el seu programa quan es va presentar, que el van fer membre de l'Acadèmia de Doctors i l'Acadèmia de Ciències de Barcelona. I la seva ponència era Herschel, músico i astrònom. Herschel era un astrònom 700, però també era un compositor. I com que parlàvem sempre de música i tal, i em va fer molta gràcia el tenir a casa. I ell va dir, ha d'estudiar el meu llibre. I el seu llibre el vaig buscar, però no el trobava. I ara l'he trobat i ara no l'estic estudiant, perquè totes les fórmules matemàtiques estan allà, per poder calcular totes les orbitals, que és el que jo havia fet. Molt bé, i llavors, quina és la planca? I m'he muntat, com que estic jubilat, dic, ara ho faré, com que tinc les eines del tren, m'he construït un observatori, una cúpula astronòmica, de 2 metres, per poder posar el telescopi allà. Amb la meva dona m'ha permès per poder vendre'm el cotxe, perquè tenia un Honda que no el feia per anar aquí a treballar, però ja amb les mares ja en tinc prou,
i amb els diners del cotxe, que així no rondinen, vaig encarregar un telescopi a Londres, perquè clar, no la botiga tampoc em vaig trobar, perquè el que jo volia era, en certa forma, una cosa potent. Sí, ja. Que realment es poguessin veure amb que coses que no... Que es poguessin ben fet, ja ho vull fer, ho hem fet. I és, bueno, ja ens hem adaptat a la màquina també, a tot el seguiment, amb tot el, bueno, és més complicat del que sembla, això. I això n'estic aprenent, això. Però, bueno, ja he fet, hi ha algunes fotos maques i ja les he fet. I aleshores això de pagar els llums un dia? Que, mira, la idea és això, sí. L'idea amb ell. El part de la timba, quan fan la festa major, que deies, oh, feu totes les activitats, fan allò del cinema a la fresca, una idea que tinc jo és poder apagar els llums del parc de la timba, muntar un estiu, si hi hagi bona lluna o bon lloc, el telescopi, un dels telescopis, i poder fer una observació. Hi ha molta gent que no ha vist mai per un telescopi. I és molt maco això, veure la lluna, o veure els cràters, o veure Júpiter i Saturn en directe. Això és un espectacle, que això és molt maco. Com jo la primera vegada vaig mirar pel microscopi, no ho he vist mai, quan era petit vaig mirar, bueno, jo sempre vaig fer un univers, allò. Clar, jo crec que... Mirem el cel quan ens diuen al voltant dels estius el dia de la pluja d'estels, de Sant Llorenç, les llàgrimes de Sant Llorenç. A veure què passa. Pues això és el que menys miro, ja, precisament. Clar, perquè el cel diu molt, no? També de... Molt, molt. És maco, clar, l'astrofotografia, que és tot una rama nova, ara hi ha un grup de fotògrafos de Cervelló, i m'he apuntat també a fer fotografia. Bé, clar, però no està encara jugant la pedaga sense fer res. I dic, mira, això de fer fotografia astronòmica és bonic. Però és complicat, eh? Però és maco poder-ho fer. I llavors el que jo vull fer és alguna més. A part de la fotografia, doncs, no sé, doncs fer un estudi o un seguiment de, per exemple, les llunes de Júpiter. Júpiter té una sèrie de llunes que unes volten en un sentit horari, d'altres antihorari, doncs poder-les seguir i saber quan fan l'oposició, quan estan en conjunció. Això, fer això... Poder-ho fer i dir, doncs mira, a tal hora, a tal d'allò, haig de fer la fotografia i encertar-ho. Això has de fer uns càlculs, però si saps fer-ho, doncs aquests resultats és un bonic. Ah, i a més això, doncs que, jo què sé, la gent de Cervelló, tant qui vulgui, els nens, no?, que puguin descobrir la ciència. Bueno, això també, clar. Això... Sí, sí. Ara jo m'he convertit una mica divulgador científic, no?, en certa forma, però és maco. Està molt bé. És maco perquè, clar, apropar la natura a la gent... Avui en dia molta gent, molta canalla que puja, gent jove, doncs, tot el dia estarà amb l'internet, jo també, però no n'hi ha prou. Has de enfonsar-te en un llibre tant en quant i llegir altres coses. I clar, a vegades és fàcil. I observar el món que ens rodeja, no? Observar el món que... Sí, clar. Vam tenir l'oportunitat el dia de la festa major, el dia següent del pregó, que es va, quan s'inaugurava, tenim una activitat que sempre es fa a la sala de plens, que bueno, l'Associació d'Activitats Artístiques doncs, munta una exposició de les coses que han fet al llarg de l'any, i vam tenir també l'oportunitat que ell ens va obsequiar, perquè ha començat una col·lecció, entre cometes, de microscopis. I clar, veure microscopis, a més de qui havia treballat amb aquells microscopis, d'on són, i veure-les no és igual que veure'ls en una pantalla, és el que dèiem, és que tastar-los, mirar-los, poder observar i a més que ell t'expliqui en directe les històries d'aquests microscopis, això és molt bonic. I això dels microscopis tot va perquè jo quan era petit doncs, em van regalar per Reis un microscopi, un nen, em regalava un microscopi que vaig demanar això i un joc de química. I el microscopi que tenia, una caixa posava amb uns lletreros, posava a hobby today, a profession tomorrow. Ostres, em va quedar gravat això. I és veritat, un hobby avui i una professió demà. I llavors allò, amb aquell microscopi vaig descobrir un món. I tenia 9 o 10 anys llavors. I a partir d'aquí, després ja em vaig comprar un màgic que m'emportessin un altre més modern, amb més capacitat, diguéssim, i vaig començar a fer preparacions. Però ben fetes, perquè professor de Ciències Naturals, i vaig a l'Institut Mendes Pelayo, a Barcelona, també vam tenir professors molt bons. I he pogut gaudir d'un mestratge molt, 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 molt enriquidor. I em van ensenyar a fer les micropreparacions ja ben fetes, amb bàlsam del Canadà, amb un port d'objectes excavat, poguem fer la preparació bé, fer-ho en gràcia. I això, bueno, i les preparacions les feia jo, de polls, de paparres, de pugons, i allà, i bueno, tenen col·lecció de mira, una puça de gos, una puça de com que abans hi havia bestiar a Cervelló, doncs mira, una puça del porc, però clar, no veus tantes ara, o una puça de conill. Són una mica lletjos, oi, aquests bitxos? No, són molt macos, són molt interessants. Bueno,
llavors, era això, mala cara. Aquests bitxos jo els preparava i els feia. I, bueno, i els tinc allà. Què passa? Aquestes preparacions, fetes amb bàlsam de Canadà a l'antiga, perquè ara ja no, però el bàlsam de Canadà és una resina que és de resina de sequoia. Aquesta resina va, amb el temps va penetrant i va transparentant el paràsit, l'insecte. Tota la quitina, al final, al cap dels anys, es veuen totes les estructures internes amb transparència, com si fos un insecte amb un àmbar, d'allà un fòssil d'aquests. Sí. I jo recordo que una vegada, a les sessions que fèiem a l'Hospital del Mar, d'anatomia patològica, mirant les biòpsies i tal, va haver un cas d'un pacient. Diu, ostres, és que és una estructura no humana, això, què és això? Diu, no, això és una estructura... Diu, això, el que sembla és l'aparat picador d'una probòscide d'una paparra. Diu, ostres, com ho saps tu, això? Diu, home, que això ho he vist, se'n fotien una mica. Diu, no et preocupis, que l'assegament et porteu les preparacions. I la setmana que ve els vaig portar totes les preparacions meves. I, bueno, al·lucinava pepinos. Els van demanar per fer fotografies i tot, perquè ara moltes d'aquestes preparacions estan en molts llibres. La millor radiografia que es podia fer. Estan en molts llibres de parasitologia. I, clar, el que no els vaig dir és que això és fet d'un nen. Però són aquestes, sí, les tinc a casa. És com fer-li un tac en el nen, surt tot el que hi ha dintre, no? Maco, això. Molt bé, doncs ha estat... Bueno, res, tenim ja 3 minutets per acabar el programa. Bueno, la veritat és que ha estat un plaer, senyor Jeremies. Sí, t'ha agradat? Home, jo crec que hem de parlar, farem d'allò, perquè, a més, vostè diu que fa divulgació. Bueno, amb això que sí, que m'ajuda molt. Sí, clar. Ja en parlarem, perquè hi ha aules d'extensió universitària per gent gran, que es fan moltes conferències, no? Sí, n'hi he fet moltes. Ara el que m'agrada molt és aquest tema, però el que voldria és... Mira, ara estic preparant una, vam preparar aquella conferència de Beethoven i la de Wagner. Ara vull fer una conferència sobre Liszt, Franz Liszt. Franz Liszt, ah, mira. M'agrada molt. I volia documentar-me per això, perquè, clar, vas pensar, què faré? Vaig parlar amb la bibliotecària i fer una xerrada dels grans clàssics. I la biblioteca és un gran lloc per fer aquestes coses. Bé, senyor alcalde, bé, avui ha estat un programa superinteressant. Gràcies, per... Era un regal o no era un regal? Sí, era un regal, sí, és veritat. No era un convidat, era un regal. Però res, tenim 2 minutets ara per saber una miqueta si a Cervelló hi haurà algun tipus d'activitats, alguna... Ja saps, aquest mes de setembre sempre tenim com una segona festa major, que és la plec de Santa Maria, la plec i la festa de Santa Maria, en la que hi ha trobades de gralles, hi ha també sardanes, hi ha la superpaella per més de 500 persones, la romeria que es fa des de l'església i més activitats que es fan al voltant. Hi ha una previsió de fer un correfoc que estan mirant a veure si es pot fer o no es pot fer, sempre primant primera seguretat i mirant amb Protecció Civil i amb la Generalitat si és factible o no. I, bueno, entre aquestes coses, el Festival de Cervelló Solidari, que tenim també una altra setmana, i totes les activitats que comencen a... Bueno, estem rodant ja per entrar al mes d'octubre, on tindrem aquestes jornades, on tindrem els Premis de Tarradellas, que serà els Premis Persevera, que serà la tercera vegada que els tenim. És que passa el temps volant, si fa 4 dies... Vindran els de Sant Magdalena Nebó, també, la trobada, preparació, 34 anys també d'agermanament, l'any que ve serà 35, serà un any molt important, que celebrarem. Cada 5 anys fem una celebració més important. L'última vegada la vam fer a Cervelló, doncs el 35è aniversari el farem allà. Ja hem tingut reunions amb l'alcalde, amb les dues associacions. Bueno, ja preparant, ja saps, a Cervelló no ens aturem mai. Quin trimestre. Ara dona més goig fer això que no preparar un pressupost municipal, oi, suposo? Ja han començat. Falten diners per tot arreu, sempre. Sí. Però bueno. Doncs moltíssimes gràcies, doctor Jeremies, per haver estat aquí. Gràcies a vosaltres. Jo crec que té que tornar i hem de parlar de moltes coses, perquè el món està canviant molt i necessitem gent lúcida i amb molts coneixements. També. Sí. Moltíssimes gràcies també, senyor alcalde. Ens tornarem a veure el mes d'octubre, que ja estem ja al setembre, com qui diu. Semblava que les vacances quedaven molt lluny, ja les hem passades, i ens tornarem a veure aquí a Panorama Municipal. I ja saben vostès que aquí avui ha estat el programa en directe amb el doctor Jeremies i el senyor alcalde,
Però aquest programa el poden recuperar també a través d'internet, a través de les xarxes, ja saben, a Panorama Municipal de Cervelló, i vostès es rescaten aquest programa perquè el senyor Jeremies ens ha explicat tantes coses interessants que s'han de tornar a sentir per acabar-les de sentar i de memoritzar, que és molt important. Doncs moltíssimes gràcies, bona nit. Molt bona nit. I fins la propera. Bona nit. Vinga.